el tema dels qüestionaris, nosaltres, per exemple, en tenim uns aquí a la pàgina web, que ja us ho vaig explicar, que és per inscriure't, per exemple, a les nostres llistes d'espera. Quan tenim els cursos plens, obrim un qüestionari, i, per exemple, els que us heu apuntat a Competic, doncs heu fet servir aquest. Això és l'aspecte d'un qüestionari senzill, que només demana la informació personal, perquè en cas d'haver-hi plaça podem trucar. Això seria un qüestionari fet. Llavors, nosaltres el que farem serà crear-ne un. Llavors, es fa, de la mateixa manera que creem un document de Google, es fa per aquí, quan estem al Drive, a Nou, formularis de Google, és el lila. Quan jo clico aquí a Nou formularis de Google, se m'obre un qüestionari per editar, per començar a crear. D'acord? El primer que hem de posar en els formularis és el títol. Si jo vull fer una enquesta sobre els esports, per exemple, o si vull fer una enquesta de tecnologies, doncs posaré el títol, que és molt important, perquè així la persona que el rep ja va d'això, ja sabem de què va. Per tant, aquí escriviu el títol. Jo m'invento aquest títol i a la que jo escric aquí, faig un clic aquí i ja m'agafa el títol aquí. D'acord? Aquí sota posa descripció del formulari, això és opcional. Si voleu fer una petita explicació de què serà aquest formulari, doncs ho escriviu, si no, no cap problema. Aquí ens apareixen ja les preguntes que tenim i tenim moltíssimes opcions. Si jo em poso a sobre d'una altra zona blanca, aquesta no la puc editar, o sigui, m'he de posar a sobre d'una pregunta per poder-la editar, fer un clic. I aquí tenim un munt d'opcions. Començarem per la resposta breu. Aquí normalment, amb aquesta preguntem el nom i cognoms, per exemple. Nom i cognoms. I aquí la persona escriuria la resposta breu. Aquí baix ens dona l'opció de marcar-la com a obligatòria o no. Normalment, si fem una enquesta, ens agrada saber el nom de la gent. Per tant, aquí, quan no està lila, quan no està marcat, aquesta no és obligatòria. Per tant, la gent podria no escriure el seu nom. Però si jo la marco lila, és que és obligatòria. Si jo vaig aquí a l'ull, previsualitza, veig com em queda la pregunta. Això és el que veuria l'encastat. Sempre que faig una pregunta, clico aquí a previsualitza per veure com queda. Ara faig una altra pregunta i afegeixo aquí, amb el mes, afegeixo un altre bloc. I ara el que faré és una pregunta de paràgraf. Aquí heu d'escriure una pregunta que l'encastat hagi d'escriure. Aquí, per exemple, utilitzes molt les aplicacions informàtiques? En el meu cas, que estic fent una enquesta d'informàtica, utilitzes molt sovint aplicacions informàtiques? Quines? I aquí la persona s'hauria d'explayar explicant. Llavors ja tenim molt espai perquè la persona pugui escriure. Afegim una altra pregunta per aquest quadre d'aquí, afegeix una pregunta, i ara farem una pregunta de selecció múltiple. Selecció múltiple és una pregunta del qual podem escollir diverses opcions. Per defecte ja ens surt una, perquè si no, no ho podríem fer. Jo, a la que vaig fent clics aquí, em surt opció 1, opció 2, opció 3, em van apareixent opcions. Per tant, ha de ser una pregunta del qual l'encastat ha de triar una opció. Només en podrà triar una. Per afegir opcions, vaig fent clics aquí sota. Per eliminar opcions, tanco per la creu. Si vull fer una pregunta que només té dues opcions, per exemple, amb quin idioma normalment treballes? Amb quin idioma treballes? Per exemple. I aquí podem posar català, castellà, anglès,
el que vulgueu, d'acord? Ja tindríem totes aquestes opcions. Podríem afegir un altre, francès i més idiomes. Una altra opció, a part de selecció múltiple, seria desplegable. Un desplegable seria el mateix que la selecció múltiple, seria el mateix. Ara si fem la visualització, aquí em puc triar un, només em deixa triar un. Si jo faig un desplegable, si ara miro, a veure si actualitzo, el trio de la llista, d'acord? És el mateix, però un és clicant el botó i l'altre triant d'una llista. No, aquí el desplegable és... No, sí, però no cal posar ni opció, posem els noms i ja està, d'acord? Desplegable, i llavors ja el que hi ha és caselles de selecció. Caselles de selecció el que permet és seleccionar-ne varis. O sigui, una cosa és el rodó, selecció múltiple, que només en pots triar un, casell desplegable només en pots triar un, i caselles de selecció en pots triar diversos. Per tant, jo quan visualitzo, veus, per exemple, jo puc triar que treballo amb 3 idiomes, o que treballo amb 2 o que treballo amb 1, d'acord? O sigui, sempre hem de mirar a veure com queda. Caselles de selecció, diverses respostes. Afegim una pregunta i aquesta serà de pujada d'un fitxer, i això està superbé. Pujada d'un fitxer ens permet, primer li hem de donar permisos, continuar, i el que ens permet és, per exemple, si volem que una persona ens pugi una foto, doncs li diem que ens la pugi per aquí, i està molt bé. A més, fins i tot ho poden fer amb el mòbil, tirar-se una foto i penjar-la directament. I el que està molt bé és perquè pots limitar els fitxers. Per exemple, si vols una imatge, marques aquí i no et pot enviar res més que una imatge. Si vols un PDF, marques aquí i només et pot enviar un PDF. Pots limitar el tipus de fitxer que t'envien. I aquí pots limitar fins a 10, o pots ampliar fins a 10 el número de fitxers, i la mida màxima de fitxers sempre posem la màxima, perquè sobretot si ens envien imatges, fotos, si diem penja 10 fotos de no sé què, llavors ja igual no ens donaria prou. I també la marquem obligatòria i ja està. Mira, ara he vist aquí que si posem mida màxima de fitxer 10 gigas, diu ja no accepta més respostes perquè ja no pot emmagatzemar més informació. Si només que posem 100 megas ja anem sobrats amb la foto i ja està. Posem 100 megas i ja està. I si només volem una foto, doncs una imatge i ja està. Si jo pregunto, penja una foto teva, si penja una foto, doncs seria imatge. Penja aquí un treball, seria un PDF. Depèn del que preguntem aquí, seleccionem un tipus de pregunta o un altre. I la persona ho veu així, afegeix un fitxer. Que això, per exemple, és el que us deia, això si ho obres amb el mòbil, aquest formulari, permet, quan dius afegeix un fitxer i t'està demanant una imatge, se t'obre la càmera del mòbil, que és superinteressant perquè així directament ja penges directament la imatge, fent una foto. Una altra opció, que també està molt bé, és l'escala lineal. Amb aquesta és per valorar, per exemple, valora la teva experiència en 3 punts, això us ho inventeu. Aquí seria, podem valorar, ens deixa fins i tot canviar el rang de valoració del 0 al 10, o de l'1 al 5, o de l'1 al 3, el que vulgueu. Llavors, si fem de l'1 al 3, 1 seria molt, o poc, al revés, 1 seria poc, el 2 i el 3 seria molt. Llavors, quan nosaltres fem la previsualització, aquí la persona marcaria la teva experiència, poc, doncs marcaria un 1, o marcaria un 2, o marcaria un 3. Un altre tipus de pregunta és la graella de selecció múltiple. Aquí va per files i columnes. Per exemple, jo podria preguntar programes que has utilitzat recentment. O utilitzat, ja està.
Llavors, he de crear files, per exemple, aquí seria el nom dels programes, Excel, Word, Photoshop, per exemple, LibreOffice, jo què sé, LibreOffice Calc, i aquí posaríem les columnes, per exemple, mai, de vegades. Això són les columnes, o sigui, ho escrivim així en vertical, però són les columnes en horitzontal. De vegades, sovint, sempre, serien les típiques. Quan jo faig la previsualització, aquí només em deixa marcar-ne una. Excel, mai. De vegades, sovint i sovint, ja quedaria completat. El mateix que graella de selecció múltiple és graella amb caselles de selecció, l'únic que la persona que contesta em pot marcar diverses, com hem fet abans, d'acord? Quan jo faig previsualització prèvia, aquí pot marcar diverses opcions, no seria el cas perquè no pot ser mai i de vegades, però depèn de la pregunta que utilitzem aquí dalt, pot marcar diverses opcions. D'acord? Per exemple, aquí podríem canviar, en lloc de posar mai de vegades, diu quins programes o on utilitzes aquests programes, o quan, o on utilitzes aquests programes. I aquí en lloc de posar mai i tot això, podríem posar a casa, a la feina, a la biblioteca, als estudis, a la universitat. Si fem la visualització, aquí, doncs mira, l'Excel l'utilitzo aquí, aquí, el Word aquí i aquí, i podria triar diverses opcions com les podria triar totes. I aquí també podríem sol·licitar una resposta a cada fila. Si això ho desmarco, podríem deixar preguntes buides. En canvi, si jo ho marco, sempre han de contestar una de les files. O sigui, normalment ho tinc activat perquè vull saber realment quan ho utilitzen. Ens en queden dues, que és la de data. Posaríem, per exemple, data de naixement, o una altra cosa, i aquí la persona només podria escriure la data. Si fem la previsualització, data de naixement amb aquest format, surt d'un calendari i podries triar l'any i la data de naixement o escriure directament, d'acord? I l'altra, l'última opció que tenim, és la d'hora. A quina hora prefereixes venir? Per exemple, si donem cites, a quina hora prefereixes venir? I aquí ens deixaria només escriure una hora. Tornem al principi i ara el que farem serà posar una imatge. Aquí dalt de tot, a la dreta, hi ha una mena d'icona com del llenç de pintura. Fem un clic aquí i se'ns obre la part dreta el tema. Aquí, a capçalera, podem triar un munt d'imatges relacionades una mica amb el tema que estem treballant. Si jo he parlat de noves tecnologies, a veure si no hi haurà res aquí. Bueno, mira, aquesta, per exemple. Alguna imatge relacionada una mica amb el que estem preguntant. D'acord? Aneu triant, remeneu. Podríem penjar fotos nostres, fotos ja tenim seleccionades, que no és el cas, i aquí n'hi ha un munt que ja no cal, crec, buscar-ne més. Sí, per exemple, aquesta estaria bé, és igual. Això cadascú tria la que li agrada més, i queda aquí dalt, que queda prou bé, li dona un toc diferent. I a més d'aquesta imatge, aquí a la dreta li podem triar el tipus de lletra, que això està bé, perquè hi ha lletres que són més amigables. Podem triar el tipus de lletra que està bé. Podem triar el tipus de text de la capçalera, que és això d'aquí.
el tipus de text de les preguntes. Jo normalment utilitzaré el mateix tipus de text. I la mida, si jo volgués ara la mida més gran, doncs em fa la mida més gran. I el text de les respostes també normalment li poso la mateixa. I així el formulari queda una mica més net. També el predeterminat també està bé, però aquest queda més net. I també canviar una mica els colors del tema. Aquí ens deixa triar i en podríem afegir molts més per aquí, però no cal, així ja queda bé. El que no us he explicat és el tema de seccions. Seccions és com separar l'enquesta en diversos temes. De vegades demanem informació personal, després demanem informació acadèmica, després laboral, i serien seccions, això. I són aquells formularis que, després d'omplir les teves dades personals, t'apareix una altra pantalla que pots passar i dades acadèmiques o dades personals o el que sigui. Llavors s'afegeix per aquí les seccions. Jo, per exemple, ara si em poso aquí, afegeixo una secció aquí i aquesta seria la primera part, la primera secció, i aquí és la segona secció. Són com temes diferents dins el mateix formulari i els aneu creant i ja està. Ara proveu de crear-ne un i ja està, no cal crear-ne gaires. Llavors, aquí, per exemple, si ara he fet la secció aquesta i aquesta pregunta m'ha d'anar aquí dalt, doncs l'arrossego cap amunt. El que està bé és que puc moure les preguntes on jo vulgui. Aquí dalt m'apareix un tirador, són 3 puntets, només quan estic a sobre, fixeu-vos que si jo no estic a sobre no m'apareix aquesta opció. I això, doncs, ho puc moure on jo vulgui. D'acord? Sí, les seccions és com un canvi de tema. Jo em poso, per exemple, sota d'aquesta pregunta i creo una secció aquí sota. Sí, queda separat. Queda separat. Llavors, quan jo ho previsualitzo... Sí. No, veus? M'apareix següent. M'apareix següent. Això són les seccions. Apreto següent i vaig a parar. Clar, aquesta com que és obligatòria no puc passar a la següent. Com que li dic que totes les preguntes siguin obligatòries, si no responc no puc passar a la següent. Però la persona, si va contestant, va fent següent, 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 fins que acaba el qüestionari. Per treure una pregunta, per exemple, jo aquesta no m'agrada, o jo què sé, aquesta data de naixement, la vull treure. Hi ha una escombraria aquí sobre, aquí. Puc eliminar la pregunta, també puc eliminar la secció. Des d'aquí suprimeix la secció. Les preguntes s'eliminen per aquí i les seccions s'eliminen per aquí. Aquí la secció li puc posar títol o no. Dades personals, dades personals. Dades acadèmiques, dades acadèmiques. Cada secció té un títol o no, com vulgueu. Aquí dalt apareixen aquestes opcions de fes i desfés, que també podem fer amb Ctrl+Z. I aquí si t'equivoca, si has desfet coses que no volies, doncs desfas o refàs. Ara el que veurem és la part de configuració. Aquesta pestanya aquí que posa configuració, es poden fer moltes coses. Podríem fer un tipus d'examen, o sigui, converteix a test, no és el nostre cas perquè estem fent una enquesta, però nosaltres podríem fer un tipus d'examen de preguntes i respostes i em donaria automàticament les respostes, no hauria de corregir l'examen, però no és el nostre cas. Per tant, no ho marquem. Recull les adreces electròniques. Això va molt bé tenir-ho activat perquè sempre em queden recollides les adreces i jo aquestes adreces són or per mi. Si jo tinc una empresa i faig una enquesta i la gent em va contestant i em va posant les seves adreces electròniques, és or per mi per poder enviar informació i tenir possibles compradors. En aquest cas ho deixem activat. Podríem també desactivar-ho, si no ens interessés, si volem preguntes anònimes i sense adreces, doncs ho desactivem i ja està. Envio una còpia de les respostes als enquestats. Això normalment jo sempre ho tinc desactivat, perquè si una persona ja ha contestat ja sap que ha contestat, no cal enviar-li que rebi una notificació. Permetre editar les respostes està molt bé activar-ho, perquè la persona pot dir ai no, doncs no és això el que volia contestar, li permet tornar enrere i canviar l'opció que havia triat abans. Un cop enviat, no, encara ho pot tornar a editar i tot. Sí, em sembla que sí. Les respostes es poden modificar després d'enviar-les, sí, ho posa aquí sota. Per exemple, nosaltres quan fem el formulari per apuntar-se a Competic, hi ha gent que s'apunta a l'inicial i s'ha d'apuntar a l'1.
Després ens truquen i parlem amb ells, no, doncs apunta't a l'1 i guardem llista d'espera per l'1 i ho canvien ells pel formulari. Perquè un cop has enviat les respostes, tens l'enllaç per editar-les. Sí, sí. I de fet et queda guardat, eh? Per tant, jo sempre això ho marcaria, eh? Permet editar les respostes. Aquest d'aquí vosaltres el teniu una mica diferent perquè jo estic treballant amb Xtech. Per tant, això desactivat. I limita una resposta està molt bé perquè si hi ha molta gent que et contesta el formulari 10 vegades, llavors la informació no és fiable. Tu vols que 100 persones et contestin al formulari, no que una et contesti 100 vegades, que és molt diferent, d'acord? Per tant, limita una resposta, volem que cada persona es contesti una vegada. La pujada de fitxers, això és el que hem parlat una mica abans, límit de mida total per tots els fitxers, 1 giga, això ho podíem pujar fins a 1 terabyte. Si estem demanant fotos, hauríem de pujar-ho aquí, al màxim, perquè les fotos pesen molt, però si no és el cas, doncs ho posem a 1 giga i ja estaria bé. Aquí, la presentació, encara hi ha més coses, eh? Mostra la barra de progrés. Això sempre ho tinc activat perquè està molt bé, la persona així va veient per on va del formulari. Veu una línia que es va omplint i diu, mira, estic al començament o estic al final. Aquí, a presentació, mostra la barra de progrés. Ordena les preguntes de manera aleatòria? No, perquè els tenim per un ordre i ja està. Això si fos un examen sí que ho posaríem de manera aleatòria, però en aquest cas és una enquesta i ja està. Missatge de confirmació, aquí podríem, quan la gent acaba i envia el formulari, la teva resposta s'ha enregistrat, però jo aquí puc editar aquesta resposta i posaria fantàstic, jo què sé, ho invento, ja has acabat, sí, això quan la persona envia rep un missatge, fantàstic, ja has acabat, per exemple, o la que hi ha predeterminada està bé, no cal que la canvieu. Llavors, mostra un enllaç per enviar una altra resposta, clar, si està limitat a una resposta no cal que l'activem perquè no ens deixarà. Mostra el resum dels resultats, jo no el tinc mai activat, perquè tothom ja sap què ha contestat, i ja està. Desactiva el desament automàtic, no, això no cal, restriccions. Valors predeterminats dels formularis, això està bé perquè podem fer ja automàticament que reculli les adreces electròniques, puc desactivar o activar, i els valors predeterminats de les preguntes, si vull que sempre siguin obligatòries, un marco o dos marco. I això ja, amb aquesta configuració faig molta cosa, sembla que no, però tinc molta cosa. Aquí, a l'apartat de respostes, tenim l'opció de mostrar un full de respostes. Fem un clic aquí i mostra un resum, aquí no hi ha cap resposta encara, però aquí marcaria totes les respostes que ens ha anat omplint la gent amb totes les preguntes que li hem anat fent. L'altra opció, que és superinteressant, és envia notificacions per correu electrònic si hi ha respostes noves. Si jo activo això, cada cop que una persona em contesti el formulari, rebré una notificació per correu electrònic i això em va molt bé per saber si em van contestant o no. Així no he d'estar mirant constantment aquest full de l'enquesta, d'acord? Aquest full de l'enquesta es genera automàticament a sota, al costat del formulari, en la nostra unitat on teníem l'enquesta feta.